Bon dia, benvinguts a una nova entrevista al Cugatenc, que avui parlem amb Maria Canyades, que ella és presidenta d'Amnistia Internacional de Catalunya, però de fet quan publiquem l'entrevista ja no serà presidenta perquè justament estem a la sala on es farà la 22a Assemblea d'Amnistia Internacional de Catalunya i entre els punts que hi haurà és el canvi de presidència. Volia començar presentant-te una miqueta, no? Eres presidenta d'Amnistia Internacional de Catalunya des del 19 d'abril de 2012, i estàs en Amnistia Internacional Catalunya des del 98, però en Amnistia des de, m'has dit, fa més de 40 anys. Sí, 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 des del 70 més o menys. Sí, sí. Què et va motivar en aquell moment per sumar-te a Amnistia? Bueno, jo estava visquent a Londres i sempre des del primer moment, diguéssim, des de la meva adolescència jo havia estat molt interessada en tots els temes de drets humans i quan vaig anar a Londres vaig veure la possibilitat de col·laborar amb Amnistia i vaig entrar com a voluntària i després al cap de 4 o 5 anys vaig entrar ja a la plantilla, al personal, formar part del personal. I quan vas començar el mandat era el mateix impuls que tenies 40 anys enrere, fer-lo possible des de la presidència, com va ser la decisió? Sí, a veure, fer-lo possible jo no diria tant perquè un sol no pot fer mai res, però diguem-ne que el mandat d'Amnistia també ha evolucionat molt, no és el mateix ara que fa uns anys. Tot el ventall de temes que nosaltres tractem ara no és el que es tractava fa uns anys. I jo venia aquí a Catalunya, que és el lloc on jo vaig tornar després de molts anys, i lògicament, sempre dic lògicament perquè Amnistia per mi, doncs sempre, jo sempre seré, doncs a incorporar-me a Catalunya, Amnistia Catalunya, vaig tenir oportunitat de treballar amb els temes que s'havien anat incorporant, com deien, el mandat d'Amnistia. A la meva presidència, diguem-ne que els temes que es van incorporar van ser bàsicament els drets econòmics, socials i culturals, perquè quan l'Amnistia Internacional va començar i durant molts anys només va treballar els drets civils i polítics, i ara no, ara també fem els econòmics i els culturals i els socials. Ara que parlaves de les línies de treball del mandat, he mirat quan vas sortir elegida presidenta les línies que es van plantejar en aquell moment i m'agradaria que després de tot aquest temps fes una reflexió sobre com han evolucionat aquests temes. Deies combatre la pobresa en un moment que de fet ja la crisi ja havia esclatat a Europa, però més la pobresa no s'entén únicament a Europa, però sembla que quan es toca de prop ens sensibilitzem més, no? Com veus després de tot aquest període d'aquests 4 anys que la situació de la pobresa al món ha evolucionat? No veig que hagi evolucionat massa. No massa. Vull dir, és un tema que treballa no només Amnistia Internacional des de la vessant dels drets econòmics i socials, sinó que treballa també moltes altres ONGs i, en canvi, veiem que encara hi ha moltíssimes necessitats, no només a casa nostra, sinó arreu del món, com tu bé deies, no? Jo penso que per erradicar la pobresa es necessita, entre altres coses, molta voluntat política i en aquest sentit, doncs, manca, aquesta voluntat manca. No obstant, sí que s'ha de dir que nosaltres sempre seguirem defensant el fet que la gent tingui una vida digna i seguirem treballant per això, però com tu saps, els drets humans, aconseguir assolir, diguem, un nivell digne per les persones no és una cosa que s'aconsegueixi ni en un any, ni en dos, ni en deu. De fet, en aquests temps les desigualtats han augmentat. Exactament, per això t'ho dic, exactament, han augmentat i molt. I molt, no només les desigualtats, sinó molts altres, els conflictes, vull dir, en molts sentits hem tornat també a situacions que no es veien des de la Segona Guerra Mundial, com és, per exemple, amb la situació dels refugiats, vull dir que en aquests moments, i des de fa temps ja, no és una cosa d'ara, d'aquest any, nosaltres pensem que s'ha produït una involució, una regressió dels drets humans. I precisament una de les coses que mai, mai acceptarem que pateixi una regressió són els drets humans. Què es pot fer per evitar aquest augment de les desigualtats? Perquè, clar, de vegades ho mires com un problema però et sents des de la impotència de no poder fer-ho. No, t'he de dir que la impotència és gran, no només per part dels ciutadans en general, o la gent que potser no treballa tant sobre aquests temes, sinó per part de les ONGs. Però el que passa és que aquesta impotència no ens ha de fer, no ha de fer que ens aturem, tot el contrari, ha de fer que continuem lluitant. I una manera que té Amnistia Internacional de lluitar contra aquestes desigualtats és precisament posant molta pressió als governs,
a tots els governs. I la pressió és fundamental i aquesta pressió s'ha exercit tant a nivell local com a nivell estatal com internacional. Sense aquesta pressió no aconseguiríem ni la meitat de les coses que hem aconseguit. Una altra de les línies que apuntaves quan va començar el mandat és treballar pel dret a la salut, a l'educació i a l'habitatge. Quan vam començar a treballar pels drets econòmics, socials i culturals, òbviament ho vam fer sobre aquests temes també, i bueno, no sé si saps que Amnistia Internacional durant molts anys treballava sobre les vulneracions de drets humans que es produïen en el propi país, i ara ja fa uns anys que això sí que es fa. I lògicament doncs, aquests tres aspectes que tu acabes d'esmentar es treballen no només a nivell estatal sinó també des de Catalunya. O sigui que nosaltres hem plantejat aquests temes al Govern de la Generalitat. I la diagnosi quina seria? La diagnosi és que fins fa poc que la crisi no permetia fer una sèrie de coses. Nosaltres hem insistit en que la crisi no ha de ser mai un motiu perquè es produeixi aquesta regressió, com deia abans, i per tant doncs estem molt al damunt d'aquests temes. En el 2012, quan vas sortir elegida presidenta, acabem de viure, i de fet encara estàvem vivint-se, les primaveres àrabs. Però ara, mirat en perspectiva, veiem primaveres àrabs que en Egipte ha portat regressió i en Síria ha portat una guerra civil. Exactament. Exactament. Això ha sigut una decepció molt gran per tothom, crec jo, perquè en el moment en què es van produir les primaveres àrabs va haver-hi com un optimisme molt gran en què les coses podien canviar i no ha estat així. I al contrari, en el cas d'Egipte, per exemple, doncs és anat a pitjor, molt pitjor, i en el cas de Síria ja no ho diguem, perquè el pitjor que es pot produir en una societat és que hi hagi una guerra. I en el cas de Síria és un exemple molt clar del fracàs de les primaveres àrabs. Què ha fallat? Doncs no ho sé exactament el que ha fallat, però una vegada més diria que els governs, no, com que no els interessa que passin aquestes coses, que la gent s'alci, doncs han posat en marxa processos molt, molt radicals de repressió a la ciutadania i aquesta evidentment és una de les causes. D'allà ha vingut un altre tema que ara el tenim absolutament sobre la taula, que és la gent que fuig de la guerra de Síria, arriba a Europa buscant un refugi, i li diem refugiats, però no sé si ens hauríem de dir refugiats perquè ningú s'està donant refugi. No? Nosaltres des del Cugatem, que hem parlat en una associació de refugiats que ja s'han cugat, i sempre es parla de... Clar, nosaltres no deixem d'estar en un municipi on no estan arribant refugiats i on què podem fer? Tenim tota la solidaritat del món, però què es pot fer des del món local per a que refugiats realment puguen arribar a Europa o com a mínim visquen dignament i no en els perills de la guerra? Sí, el tema de refugiats és sagnant, realment. És un, com et deia abans, de que no s'havia produït una situació així de la Segona Guerra Mundial, és totalment cert i és vergonyós el paper de la Unió Europea en aquest sentit. No? I nosaltres tenim doncs, corresponsals de Amnistia Internacional a Síria, per exemple, doncs, tenim molta gent que ens informa regularment i sabem que moltes de les coses que es diuen tampoc corresponen amb la realitat. Per exemple, es parlen que estan als camps de refugiats, que aquelles persones que volen demanar asil ho poden fer, això no és cert. Hi ha moltes persones que se les ha deportat i que no se'ls ha donat ni tan sols oportunitat de demanar asil. Vull dir, el tema de totes les morts que s'han produït a la Mediterrània, totes les mancances que pateixen aquesta gent tant quan estan als camps de refugiats, quan encara estan tancats dins de, ni tan sols en camps de refugiats, sinó darrere de valles, demanant que se'ls posin en algun lloc que es permeti viure sense haver de patir doncs, les pluges que han ocasionat, no, com tu saps, doncs, que molta gent estigui tingui els peus mullats, per exemple, constantment, i que per tant s'hagin hagut de fer amputacions. Això, en aquells casos de persones que tenen accés a un metge, que no sempre, ja no parlem doncs, de les persones que fugen de la guerra i que tenen dret a demanar asil i que ni tan sols ho han pogut fer, quan això, tot això és una clara vulneració no, no només dels drets humans, de la normativa en drets humans a nivell internacional, sinó també del dret internacional humanitari, és a dir, dels convenis de Ginebra que Europa, tots els governs han signat. Vull dir que m'agradaria insistir en aquest aspecte, tot i que se'n podria parlar molt més, en la vergonya que això representa, en la hipocresia que això representa per la Unió Europea. I doble hipocresia pel fet de que s'ha pactat aquest acord amb Turquia
quan Turquia fins no fa massa ja se sabia que no era un país segur i evidentment no és un país segur. I en canvi doncs l'han comprat els seus serveis com a policia per controlar tot el flux de refugiats que arriben a Grècia. Això dit en quatre paraules, però podríem parlar molt més perquè, com deia, és un tema realment vergonyós. Permet-me que torni al que deia abans. Què es pot fer des del món local, sí, persones voluntàries? Perdona. Sí, sí, m'havies preguntat això, és cert. A veure, des del món local, nosaltres el que podem fer és, com a ciutadans, alçar la veu i demanar, dir que estem disposats a acollir aquestes persones. És molt important que se sàpiga que a nivell local es vol fer això. És cert que també ho he intentat a l'Ajuntament de Barcelona i que, com saps, doncs és del govern espanyol, s'ha dit, no, això és una competència estatal i no local. Però això no ha d'impedir que nosaltres no ho siguem demanant, no ho continuem demanant, perquè si no ho demanem, sempre es pot donar la sensació de que nosaltres no estem implicats en aquest, en aquest problema. I una de les coses que és molt important donar a entendre als governs és que no són només les ONGs de drets humans que es preocupen per aquestes coses, sinó tots els ciutadans, a nivell local i a nivell nacional. En quant a refugiats, ara també teniu una campanya de recollida de signatures en marxa, que es diu Jo Cojo, i que ja en té més de 25.000 per a demanar al govern estatal, per això que deies justament de la pressió, que aculli refugiats i que ho faci de forma respectant els drets humans i donant l'asil que correspon. Sí. Una de les coses, suposo que és això que vols preguntar, una de les coses que demanem, no? El que demanem en primer lloc és que hi hagi rutes segures perquè la gent pugui arribar a un país. Que no hi hagi aquestes rutes que hi ha ara, que la gent ho ha de fer o a través de màfies o creuant el mar i corrent el risc que a vegades arriben i moltes vegades no. Que evidentment que es respectin les quotes que fa un temps es va voler establir en molts països de la Unió Europea, països que d'altra banda doncs, uns han acceptat, altres però no han arribat a complir, com és el cas de l'estat espanyol, i països que han rebutjat, millor dit, complir aquestes quotes. No? Això no hauria d'estar permès, això hauria de ser una obligació per tots els països de la Unió Europea. Després, un altre aspecte molt important és el que deia fa uns moments, que aquelles persones que fugen de la guerra, o de la fam, o en fi, aquelles persones que busquen asil, perquè quan, recordem que buscar asil sempre és intentar preservar la teva vida. Per tant, estem parlant d'una causa major. Que aquelles persones que vulguin demanar asil, que tinguin accés, almenys a fer la sol·licitud. Avui dia hi ha gent que ni tan sols pot presentar una sol·licitud. Vull dir, aquest seria diverses de les coses que nosaltres estem demanant de manera ja molt urgent. Deixem aquest tema perquè podríem parlar hores dels refugiats i de primaveres àrabs i tot el que ha portat després. Avui justament deia, és la 22a Assemblea d'Amnistia Internacional a Catalunya i el que, entre altres coses, fareu un balanç de tot aquest temps, d'aquest últim any, i m'agradaria que fes un balanç tant a nivell de Catalunya com és l'Assemblea com també de l'agrupació que tenim a Sant Cugat com Partit de Cerdanyola. I tant, nosaltres l'Assemblea és bàsicament per fer un balanç de com ha funcionat Amnistia Internacional a Catalunya al llarg del darrer any, no? Doncs aquest balanç implica doncs, presentar els pressupostos i el que s'ha aconseguit, el que no s'ha pogut aconseguir, encara que malauradament nosaltres he de dir que aquí a Catalunya Amnistia doncs, tenim un funcionament, jo diria que molt acurat, molt estricte i estem força contents amb aquest aspecte, no? Pressupostari, en matèria d'activistes, també estem molt contents perquè cada vegada són més les persones que volen ser activistes, amb els grups que tenim, que són 13, un d'ells, per cert, el grup de Cerdanyola Sant Cugat, que fa ja un temps que funciona i que, bueno, doncs que ho fa molt bé. Tenim també grups universitaris, i tot això és el que parlarem avui, i a més, per suposat, abans que res, presentem una memòria al comitè executiu, què ha fet el comitè executiu, quines han sigut les iniciatives que han posat en marxa i quines s'han assolit, quines no. Mirarem també el pla d'acció que ens ve de nivell, o sigui, des de la seu a Londres, a la seu d'Amnistia, i que totes les seccions portem a terme, i mirarem doncs, quines són aquelles coses que estan pendents, les que s'han assolit, com s'han assolit. Parlarem també de... Sempre tenim un apartat en les assemblees per les candidatures, per les persones que han de renovar mandat, com és el meu cas, i bueno, doncs, pels que es presenten,
per tant, les votacions, i sempre en aquesta assemblea també vull dir que ve un representant de la selecció espanyola, la persona que té la responsabilitat de, diguéssim, de treballar amb Amnistia Catalunya, també ens acompanyarà avui, i després, per suposar, totes les preguntes que tinguin els membres d'AIC que poden anar entorn a aquests temes o amb qualsevol altre tema que hi hagués en Catalunya. No faré ara desenvolupar tot el balanç, però diguem-ne que aquest últim any un balanç positiu de la tasca feta a Amnistia Catalunya? Jo crec que sí, jo crec que sí, positiu. Sempre hi ha moltes coses que es poden millorar, però en general estem força contents, sí. I una de les coses de les que estem molt contents és el nombre molt, molt elevat d'entrevistes que han tingut i d'impactes en l'àmbit de relacions institucionals o d'incidència política, com diríem. Hem tingut moltes entrevistes amb el govern de la Generalitat, al Parlament, hem tingut també compareixences al Parlament, això ha augmentat moltíssim, i després en l'àmbit de la comunicació, que és també el que t'interessa, suposo, hem tingut molts impactes i cada vegada en tenim més, i això és molt positiu. Diguis que una de les coses que fareu balanç i acabem ja, perquè de fet en un moment començarà l'assemblea, és el balanç econòmic. A mi m'agradaria saber, en aquests temps de crisi, Amnistia Internacional, com ha pogut finançar-se? A veure, Amnistia no depèn de cap govern. Nosaltres sempre, per garantir la nostra imparcialitat, no rebem fons dels governs. Per tant, els nostres diners venen a partir de les quotes dels socis, a partir de donacions, a partir d'actes, d'activitats en matèria de captació de fons que portem a terme, i ja, i ja està. I d'això? O sigui que, sí, això és el que fa que funcioni Amnistia Internacional. I malgrat la crisi, ha funcionat? Sí, per sort. De fet, jo diria que som potser, no sé si l'única, perquè no els conec tots els casos, però una de les poques ONGs que pot continuar funcionant amb el mateix nombre de persones contractades, que som 6 en el cas de Catalunya, de Barcelona, que on tenim la seu per Catalunya, que ha pogut continuar tota aquesta tasca sense retallar absolutament res, perquè ja saps que moltes de les altres ONGs, doncs, han tingut algunes que tancar o altres han fet retallades molt importants per la crisi. Doncs, Maria Canyades, ha sigut un plaer parlar amb tu. Moltes gràcies per tot, a vosaltres.